Avui ens visiten Montse Lerma, regidora de Benestar Social, i també dos membres del Club d'Atletisme d'Ascó, Enric Gratovil i César Caballero. Avui parlarem de la cursa solidària Vila d'Ascó, que es portarà a terme el dia 27 d'octubre. César, explicant una mica com va sorgir la idea de fer aquest event. Pues va sorgir un dia parlant amb l'Enric, ens vam proposar de... Bueno, arrel de conèixer la malaltia i de patir-la, no jo, però bueno, un familiar, li vaig proposar si existia la possibilitat de fer una cursa des del Club d'Atletisme amb aire benèfic, per intentar recaptar fons i derivar tot a l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona, que bueno, hem estat amb ells i bueno, ens van comentar pel centre d'investigació que tenen i ens van obrir les portes, van dir que no hi havia cap problema. I per part del Club d'Atletisme, pues, el mateix, ens van dir que no hi havia cap problema, que ho tiréssim endavant i aquí estem. Montse, l'Ajuntament, a través de la regidoria de Benestar Social, també col·labora amb aquest event, veritat? Sí. Bueno, jo, arrel de parlar amb César, doncs, bueno, en aquell moment no sabíem ben bé què és el que havíem de fer, però bueno, sé que evidentment pues, t'impliques per sentir el que és la malaltia, parlem dels nens, és el tresor més preciat que tenim. I bueno, pues no se sabia ben bé el projecte que tenien encara, perquè bueno, encara estava per definir, però sí que es va parlar pues, des de l'Ajuntament de fer pues, tot el que es pogués, una donació econòmica, i jo li vaig suggerir que pues, fes una instància i ho sol·licite, pues, com fan moltes entitats, i és el que va fer. I a partir d'aquí pues, l'Ajuntament ha estat implicat, però ells han continuat en aquest projecte i al final pues, ha acabat en la cursa solidària, que espero que sigui la primera de moltes. Enric, explica'ns una mica en què consistirà aquesta cursa, l'horari, des d'on se surt, quin serà el circuit. Bueno, aquesta cursa serà una cursa, com dieu, solidària, i intentem que sigui una cursa apta per tothom, tot el públic, des dels més petits fins als més grans. O sigui, una cursa, diem cursa per fer-ne un nom, però al final seria una marxa o un event solidari que serà aquell dia destinat a recaudar el màxim de fons per aquesta malaltia, com va dir César. Llavors el circuit és totalment al poble, així tots els habitants, no?, poden disfrutar d'aquesta cursa i sigui partícip d'aquella. I llavors sortirem des del casal a les 10 del matí, sí? I llavors el que vam triar és que sigués una cursa bonica i que el poble se la fes seva. O sigui, ja tenim la cursa popular d'Ascó, que és la cursa aquesta de festes, la cursa d'aquí, i ara volíem una cursa, diguéssim, que any rere any pues, bueno, sigués un emblema i passés per tots els punts diferents del poble, que jo crec que no se saben on són, no? O sigui, pues, pues pujar al castell, que està molt bonic, ara han fet una petita reconstrucció, molt bonic, baixar el circuit de cavalls, que tampoc, com que queda a l'altra banda, no ho veiem, no? Fer allò, pujar al calvari, baixar, i llavors tota la part antiga del poble, molt bonica, i que potser no hi anem, que és molt costerut, i puja molt. I fer tot aquest recorregut, són uns 7 quilòmetres pel poble, hi ha una mica d'asfalt, una mica de camí, bueno, un circuitet apte per tothom i que passava un matí divertit, un matí diferent. César, el tema de les inscripcions per la gent que es vulgui apuntar amb aquesta cursa, on ho bueno, té que fer? On s'ha d'inscriure? El Club d'Atletisme, a través de la pàgina de la seva pàgina del Facebook, van crear un event que dintre de l'event està, bueno, hi ha un enllaç a una pàgina web que és a través d'on se fa la inscripció i bueno, no té molta pèrdua. També al cartell hi ha un codi QR, que si tu vas amb un mòbil i un lector de codi QR t'envia directament a la pàgina d'inscripció. O sigui, creiem que no té pèrdua i és senzill per apuntar-se. Tot i que les inscripcions també s'ha de dir que fins al dia de la cursa estan obertes. Si algú que té algun problema a l'hora de fer la inscripció per internet o no sap com fer-ho, per qualsevol circumstància, el mateix dia 27 es pot inscriure ja tranquil·lament sense cap problema. I quin és l'import per poder participar en aquesta cursa solidària? L'import són 12 euros que van destinats íntegrament a l'Hospital Sant Joan de Déu. I bueno, és això, és cridar a tota la població i poblacions del costat que vinguin a veure el poble, com bé ha comentat l'Enric, perquè el circuit, la veritat, que és
bonic de veure i de fer, perquè són carrers que segurament si no féssim la cursa no els passaria. I dones a veure el poble, passem un matí fent esport, al final és el que compta, i donant que sigui una petita aportació per a tota la gent que pateix això i tot el que pugui invertir en la investigació, benvingut sigui. Enric, com penses que estarà la participació de la gent? Des de dins del club veieu que hi haurà, que la gent s'animarà? Sí, jo crec que sí, que el club ja tota la gent i tots els nens i tot el d'allò ja tindran, el club en si ja tindrà un, es volcaran en aquella carrera i llavors, doncs, bueno, jo crec que les poblacions del voltant, ja que anem a diferents llocs a treballar o estem a Falset, jo crec que també es volcarà. Jo espero i desitjo veure si podem arribar a les 60 persones, 100 ja seria, ostres, 100 ja firmaria, no sé, una ampolla de cava l'obriria. Però jo crec que 60, 40, 60 segur que arribem i creus, dit 100. Però, bueno, tot el que sigui serà bé. I creieu, els tres, que aquesta cursa pot tindre continuïtat pels propers anys? Se pot consolidar aquí a Escó? Jo, que sóc el primer i del club, jo crec que sí, perquè al final, com us he dit, és una cursa del poble, no? Ja tenim la cursa popular, que és bonica, i la gent està volcada, jo crec que som 100, 140, depèn de l'any, i ja som gent, i només és del poble. I aquesta ja li donem un caire de, ostres, pues anar a veure el poble, anar d'això, i a poc si anem fent publicitat i això, pot ser una cursa del poble i pot ser una cursa que la gent es volqui. I llavors, si sempre la podem fer solidària, pues, treballant algunes malalties infantils, tot això, jo crec que guanyarem un plus. Nosaltres tenim ganes, des del club. Parlo, ara ja vosaltres, Montse, jo crec que també. Què en penses? Bueno, jo espero i desitjo que sí. Evidentment, quan se fa algo solidari, des de l'Ajuntament sempre tenen suport, no? Però bueno, com bé he dit abans, quan és un cas d'investigació de malalties que falta encara molt per descobrir i que realment ens afecta a tots, perquè tots estem, no? D'una manera o d'una altra tot ens toca, no? Però sobretot quan és a la canalla jo penso que ens toca una mica més el cor, no? I per altra banda, pues, bueno, és un esport, és un dia festiu i solidari i Escó estarà tot el que presentem se volca, no? Llavors, per què no? Jo espero i desitjo que sí. I tu, César, penses que la gent participarà en aquesta cosa? Això espero i desitjo, la veritat. Ja no sóc per algun any, sinó pels anys vinents que vinguin, que esperem que duri moltíssims anys. I com ha dit l'Enric, això al final cada any es pot dedicar a una malaltia que per desgràcia n'hi ha moltes, no? Jo el que voldria dir també, que a part del mateix dia de la cursa, una vegada acabi la cursa, es faran unes xerrades de, bueno, personal mèdic, bé, en concret ve una endocrina i un noi que és esportista, que pateix la malaltia i és un noi que és esportista d'alt nivell, perquè està, bueno, és membre d'un equip de ciclisme, d'una marca de, bueno, una marca Insulina, que té un equip que tots els corredors són diabètics, i vindrà el noi, que és d'aquí al costat d'un poble de Falset, i vindrà i també explicarà la seva experiència, no?, de com viure la diabetes i com viure la diabetes amb l'esport, perquè sembla que tinguis que tindre diabetis i no tinguis per què fer una vida normal, i és tot el contrari, no? Has d'intentar portar la vida el més normal possible. I crec que l'experiència d'aquest noi i la imatge que ens pot donar més la endocrina a nivell mèdic de la malaltia, hi haurà molta gent que potser no la coneix, o hi haurà gent que la coneix i podrà aprendre un altre, podrà veure una altra forma de conviure amb la malaltia, no? Sobretot del noi que faci la seva xerrada, no? Montse, com ho veus? Quina valoració hi fas d'aquesta iniciativa solidària que comença aquest any? Bueno, jo molt bona. En principi, bueno, te sensibilitzes bastant. Jo abans que César, pues, te diria que hi ha com una prèvia, no? Perquè vaig parlar amb la seva dona, que fa un temps, des de l'Ajuntament, de poder fer, pues, algun tipus de subvenció per aquestes malalties, que no tothom té un suport econòmic per a... Sí que la Seguretat Social pues, te facilita una part, però hi ha parts que ells saben que no les facilita. Llavors vam estar mirant, intentant de fer una subvenció per algun tipus en concret de malalties. El que passa que això està és molt delicat, podria obrir una mica pues, la caixa dels trons, no? I ho has de tancar tant que a l'últim pues, és molt més fàcil directament fer una instància i demanar
i per què no fer-ho anualment, doncs, com pot ser Mans Unides o com pot ser una altra entitat, que no al final subvencionen, perquè bueno, de vegades entra també la picaresca i el que desitgem nosaltres és que realment els diners que se donen efectivament per a fer la investigació d'aquesta malaltia de la que sigui. Doncs molt bé, des d'aquí voleu fer una crida a la gent perquè s'animi a participar? Això l'hem dit, que és bon de bueno. Jo sabeu que totes les classes que faig intento animar i tot, podeu vindre, caminem, fem tot. O sigui, us espero dissabte 27 a les 10 al casal i tots allà, que ens ho passarem molt bé i serà per una bona causa. I que es pot fer caminant, que no està tancat a córrer. Pot vindre gent, de, com ha dit l'Enric, de 60 anys, de 10 anys, qui la vulgui fer caminant la farà caminant. Si trigui 3 hores, 3 hores que trigarà, a la Rambla l'esperarem. O sigui que, clar, la qüestió és participar i col·laborar. Doncs molt bé, que us vagi molt bé aquell dia i que tinguéssiu un bon número de gent al vostre costat. Moltes gràcies. Moltes gràcies.